pot perjudicar en cap cas... Els espectacles d'art escenes són ben peculiars i admirats per la fusió i interacció dels seus actors i actrius. I és que, malgrat la diferència d'edat que separa els seus participants, els resultats cada vegada són més bons. Passa la vida és un resultat més del projecte cultural i teatral d'art escena i mostra l'èxit de la barreja intergeneracional. En els assajos i en l'escenari, gent gran, joves, adults i adolescents han d'esforçar-se junts per tirar endavant l'obra de teatre. Així doncs, el teatre serveix com a fil conductor per establir un diàleg i una connexió entre diverses generacions que poques vegades comparteixen projectes en comú en la vida quotidiana. I el que és més important, Art Escena demostra que són completament compatibles i que s'ho passen bé amb els tallers teatrals. Passa la vida, concretament, parla del llegat que ens han deixat. Alguns hem heretat fòbies dels nostres pares o algun aspecte genètic com el color dels ulls. També a les nostres expressions quotidianes el llegat és molt important. Qui no ha dit mai frases com a palabras necias, oídos sordos, o poc a poc i bona lletra? Perro ladrador, poco mordedor. Qui mal fa, mal pensa. El mal temps, bona cara. I és que són precisament aquestes frases les que han perdurat al llarg del temps i ens uneixen a petits i grans. Cuando el dinero habla, la ley calla. No por mucho madrugar, amanece de temprano.